Ells tenen altres fortaleses, no ho negaré, sobretot quan tenen una porra a les mans o una toga a les mans. Són molt forts. No podrem competir aquí i no volem competir tampoc aquí. Però hi ha una fortalesa que no tenen, que és la fortalesa del vot. Perquè quan els catalans anem a votar, guanyem. I els guanyem, guanyem i els guanyem. I per això veieu que hi ha molt d'interès, diguéssim, a vinagrar la política, perquè la gent se n'avorreixi, perquè digui, ostres, no va per la pena, tot és el mateix, perquè amb la desmobilització es desmobilitza el vot i per tant ens treuen de les mans la nostra més poderosa arma, la nostra arma més poderosa, que la teniu vosaltres a les mans. Només així tenint força, tenint lideratge, tenint determinació, defensarem Catalunya i remuntarem l'autoestima i donarem esperança en el futur de la nostra nació. I ells ja ho saben, de què és capaç aquesta força. Ho saben a vegades més que una part de la nostra societat. Fa pas tant de temps que alguns, des de l'independentisme, pregonaven l'abstenció. Us en recordeu? Fa 4 dies d'això. L'abstenció. Sabeu què farà l'abstenció? Ajudar l'Illa a ser president. No farà res més que això. Igual que ho farà també la divisió. La divisió de l'independentisme, el repartiment de vots, aquesta repartició que últimament doncs, ens ha agafat, doncs, si no concentrem el vot en l'única força que té capacitat i possibilitats reals de guanyar i de liderar, doncs són, en el fons, vots que aniran d'alguna forma cap al senyor Illa. I per tant, com que el dia 12 va a tot això, donem-los-hi, sisplau, la doble tassa de caldo que no volen tastar, sisplau. Donem-los-hi dues, aquella tassa que no volen veure, saps allò del caldo? Doncs donem-los-hi dues vegades, doble ració de vots, doble ració de vots, que donin la força decisiva per negociar i per collar, perquè això no ho pot dir ningú, negociar i collar i per preparar col·lectivament el que ens dona sentit com a projecte polític, que és un projecte de país independent, la independència definitiva de Catalunya.